I fins aquí ha estat la nostra programació d'avui dissabte. Els recordem que demà diumenge començarem l'emissió a les 9 del vespre amb Telenotícies. Seguirà la sèrie Dallas amb el capítol titulat Qui ho ha fet? I el resum de la jornada esportiva amb l'espai Gol a Gol. Res més, moltes gràcies per la seva atenció i bona nit.